En Pere i la Valentina són dos germans i els protagonistes, amb el gos Tòfol, d'una nova col·lecció de contes infantils sobre la història de Terrassa. Veurà la llum per Sant Jordi a través de La Llançadora, l'editorial que han creat la periodista i escriptora Núria Riera i l'il·lustrador i dissenyador Martí Co, gràcies als 2.500 euros aconseguits en una campanya de micromecenatge. Un dels contes, La Llançadora Màgica, es centra en el passat tèxtil de la ciutat i l'altre, El Fantasma Alegre, en el modernisme. A banda d'una història on els protagonistes viatgen en el temps, els contes del Pere i la Valentina volen difondre la història local i per això inclouen pàgines amb informació que pot interessar tant grans com petits. Les històries i il·lustracions estan fetes després d'un intens treball de documentació. Els noms dels protagonistes fan referència a Sant Pere, Sant Cristòfol i Sant Valentí, els tres patrons de Terrassa. I a la nena, el seu besavi, Artur, que és molt gran, però està viu, havia treballat en aquesta fàbrica i llavors els hi dona la llançadora que ell feia servir per treballar. No? Llavors, un cop ells estan a la fàbrica, posen un cabdell de fil i descobreixen que aquella llançadora és màgica i que els porten al temps. I els porten al temps en el mateix lloc on estan, però en la seva època d'esplendor, no? O de construcció. Primer va ser la feina de trobar una mica quin estil d'il·lustració volia fer. La franja d'edat dels contes és de 4 a 9 anys, llavors volia fer un dibuix ni massa infantil que pogués abarcar tota aquesta franja d'edat, no? La línia tenia molt clar que volia fer una línia molt neta, molt clara, amb colors molt vius, i la veritat que penso que va costar, s'ha aconseguit, crec. A banda dels dos títols que sortiran per Sant Jordi, ja en preparen quatre més. El tercer veurà la llum per Festa Major i es centrarà en la Seu d'Ègara. Al setembre sortirà un conte sobre la Guerra de Successió i a l'octubre un sobre el 110è aniversari del Mercat de la Independència. La Terrassa medieval serà la protagonista del sisè conte per Nadal, amb escenaris com el Castell Cartoixa i la Torre del Palau. I en la primera meitat de l'any que ve se'n preveuen treure quatre més, un sobre la Fira Modernista. Els creadors del Pere i la Valentina no descarten que els protagonistes terrassencs puguin fer el turista per altres poblacions de Catalunya.